Els pares i mares de l'AMPA del Col·legi Martínez Valls d'Ontinyent s'han manifestat a les portes del centre per reclamar els mestres que falten. Des de l'inici del curs, els seus fills disposen de 3 baixes per maternitat de professors que estan demanades des d'agost. La situació està provocant malestar tant al professorat com als pares i mares de l'alumnat, ja que els mestres actualment han d'atendre a tots els alumnes i classes i amb les conseqüents faltes d'atenció en algunes matèries. Aquesta situació provoca que les assignatures no poden impartir-se de forma correcta i el funcionament del centre nota l'absència d'aquests mestres. La falta de mestres suposa entre els xiquets no poder estar atesos en totes les matèries perquè els xiquets que necessiten més ajuda no poden eixir i perquè uns mestres i altres han d'anar a suplir altres classes. També s'ha fet greu perquè els d'infantil també estan en el període d'adaptació, necessiten suport i necessiten també... És que no demanem més mestres, demanem els que falten. No podem donar educació física tampoc i ja vam fer una protesta la setmana passada a la consellera d'Educació i no ens ha contestat tampoc i no han trobat altres millors que a veure si per mig de comunicació ens pot arribar la veu més junt i arribar a tindre els 3 mestres i ja anar tot al seu caos. És que no és altra cosa, demanem els 3 mestres que falten, no demanem més. Des de l'AMPA han presentat una queixa davant la Conselleria d'Educació, a la qual no han rebut contestació. Ara han decidit realitzar esta manifestació convocant als mitjans de comunicació, i on també han estat els seus fills com a mesura de protesta per el cas omís de la Conselleria. Els pares i mares reclamen que fiquen els mitjos necessaris per a que l'educació no patisca ni una retallada més i que busquen una altra via per a la crisi que, segons l'AMPA, han provocat els propis polítics. Des de l'Associació de Pares i Mares del Col·legi Martínez Valls demanen i exigeixen que la Conselleria complete el claustre de mestres de l'escola i que en cap moment falte ningú membre pel bon funcionament del centre i una educació de qualitat pública i gratuïta. Esperant una prompta contestació i uns resultats positius, de no ser així, continuaran amb les protestes per fer sentir el seu malestar. Pues buscaríem altres alternatives, inclús vam pensar d'anar fins a la porta de la conselleria en autobusos i plantar-se allí, però bueno, això a veure si esta setmana ens fan cas o demà mateix, ha de ser un ratet i es tenim així, i anar tot... perquè és que és l'ensenyança de qualitat. Així els nostres fills no poden anar tampoc a anglès en primer i segon perquè el mestre està suplint els xiquets de 3 anys, perquè no tenim 2 mestres d'infantil. I són baixes de maternitat, que tenen el seu dret.